Molt bona tarda a tothom. Sigueu benvinguts i benvingudes en aquesta primera activitat del Simposi Internacional MIF, Millora i Innovació en la Formació dels Mestres, la formació inicial de mestres. Benvinguda a les persones que assistiu en directe en aquesta activitat aquí a la sala, sobretot als estudiants i a les estudiants, però també benvinguda als ponents i responsables del programa de millora i innovació en la formació dels mestres que ens acompanyen, i també benvinguda als participants i assistents en aquest diàleg a través de la retransmissió que es fa per streaming. Per tant, benvinguda també a les persones que no veiem, que ells sí que ens veuen, però que també seguiran aquesta activitat. Com he dit a l'inici, aquesta és la primera activitat d'aquest simposi internacional sobre la formació inicial de mestres, que tal com diu el tríptic de difusió del simposi, vol ser un espai obert per al debat i l'intercanvi d'experiències sobre la formació inicial del professorat. Es tracta d'un diàleg entre dos ponents de reconegut prestigi entorn del tema el professorat i el valor de l'educació a Finlàndia. Però no vol ser una taula rodona amb dues ponències, sinó que la idea és que sigui un diàleg no només entre ells, sinó entre ells dos i les persones que assistiu a la sessió. I sobretot, i d'una manera molt especial, que sigui un diàleg entre ells dos i els estudiants de mestre que sereu futurs i futures mestres d'aquí a un temps. El programa MIF, Millora i Innovació de la Formació de Mestres, és un programa conjunt de dos departaments de la Generalitat de Catalunya, el Consell Interuniversitari de Catalunya, les universitats catalanes que imparteixen docència en formació de professorat, en formació de mestres, i que va iniciar doncs, el seu camí ara ja fa una colla de mesos, concretament en virtut d'un acord del Consell Interuniversitari de l'any 2013 que va donar peu a la signatura d'un conveni entre les universitats participants. Els objectius que no detallo perquè el títol del programa és molt il·lustratiu, millora i innovació en la formació de mestres, per tant l'eix central d'aquest programa conjunt és la formació inicial del professorat d'educació infantil i educació primària. La millora d'aquesta formació a través de la innovació i en aquest camí de millora de la formació inicial dels mestres s'ha treballat o es treballa des d'un equip coordinador del programa que dirigeixen des del seu inici els professors i doctors Miquel Martínez i Enric Prats, al voltant dels quals hi ha una comissió tècnica de persones de prestigi que assessora el funcionament i la marxa d'aquest programa, i un consell de coordinació en el qual hi participen els deganats i professorat de les universitats de Catalunya. A més, hi ha grups de treball específics sobre temes importants de la formació inicial del mestre, com és el tema de la llengua anglesa, el tema del seguiment d'aquesta titulació, d'aquest doble grau que seguiu els estudiants, si no m'he despistat amb els que he vist entrar aquí a la sala, doncs jo crec la pràctica totalitat dels i les estudiants que sou aquí, que seguiu aquest doble grau, que és un pla pilot a dins d'aquest programa de millora. Com que l'important és que ens centrem en el tema d'aquest diàleg, anem al gra, anem directament al tema que ens ocupa, el professorat i el valor de l'educació a Finlàndia. Per fer-ho, per parlar d'aquest tema, per dialogar sobre aquest tema amb vosaltres, ens acompanyen i agraïm molt la seva participació i la seva assistència i la seva participació, no només en l'activitat d'avui, sinó
en tot el programa del simposi que es desenvoluparà demà en un espai de la ciutat de Barcelona. Agraïm la participació, en primer lloc, més a prop meu, de Pekka Tukkonen, director de l'escola de primària de Saunakalio, a Finlàndia. Pedagog i mestre, especialista sobretot en educació física, art i educació especial. Per evitar de fer una lectura exhaustiva d'un currículum que acaba sent més avorrit que altra cosa, jo li demanaria a l'altre ponent, el professor Xavier Melgarejo, si ens podria explicar breument com va conèixer Pekka Tukkonen, qui és Pekka Tukkonen i com és l'escola on ell exerceix de mestre i de director. Pues, hola, avui serà tot molt informal. ¿Vale? Havíem preparat PowerPoints els dos, però em sembla que ho farem tot diferent. ¿Vale? I ens han dit, per què no comenceu així? Jo li presento amb ell i me presenta a mi. Jo conec el Pekka des de l'any 1992. Fa molts anys. Me senten? Me'n sentiu bé o no? Costa't més el micro, potser. Ara me senten millor? Tampoc. Ara sembla que sí. Hola, ara sí. Pues bueno, que tot i que hem preparat coses formals, vale? Però potser és útil el més informal, eh? Llavors, perquè també l'experiència de parlar així en lo natural amb vosaltres, pues potser pot ser positiva. Pues jo conec aquest senyor, el Pekka, fa més o menys del 92, que va ser quan jo vaig començar a investigar què passava amb el sistema finlandès, i ell estava donant classes, vivia a Barcelona llavors, no? I està casat amb una catalana, i bueno, és un amic meu des d'aleshores. Jo vaig demanar a l'ambaixada de Finlàndia, que, perquè va sortir la primera publicació internacional de competència lectora al 91 per la IA, no? I aleshores Finlàndia va sortir el país número 1. Era el que els alumnes, tant als 9 anys com als 14, llegia millor. I a mi doncs, vaig intentar, i en aquell moment estava fent el doctorat a Blanquerna, i vaig demanar a veure què podria ser, vaig intentar esbrinar-ho, i hi havia gent que em deia, és el fred. No, jo no ho entenia si era el fred, perquè els noruecs no sortien bé, ni els danesos, i al final vaig dir, saps què, truco a l'ambaixada, pregunto què passa, i si hi ha algun finlandès a Barcelona o a prop, doncs que sigui mestre, intento parlar amb ell. I em van dir que hi havia una persona, però que havien de preguntar si volien donar el telèfon o no. I al cap d'uns dies em van trucar i em van dir sí, aquest senyor diu que sí. I vaig quedar amb ell al Club Nòrdic, no? És un club a Barcelona, és un encuentro d'aquellos així, de sin conocernos ni nada. Em vaig al Club Nòrdic, és un centre, a Barcelona, que el que cultural de tots els països nòrdics, no? I en allà doncs, estan ajuden doncs, una mica, fent classes doncs, de noruec, de suec, de danès, pels fills dels suecs, noruecs, danesos, que han a Catalunya, i ell donava classe als nois en aquell moment de Finlàndia, no? Que estaven aquí a Barcelona, en aquell cas. I bueno, vaig conèixer i vam estar 2 hores i mitja de xerrant després de les classes que hi tenia. I quan vaig acabar les classes vaig pensar, aquest senyor serà amic meu segur a la meva vida. Vaig pensar, segur. Vaig tenir una intuïció molt intensa de dir, segur que és una persona especial. I la veritat és que em va ajudar molt. Em va explicar moltes de les coses que després parlarem. ¿Vale? I amb una naturalitat i una senzillesa, perquè els finlandesos no van de xulos, no són una gent que vagi por ahí, no? I ell és molt finlandès amb això, amb altres coses no tant, eh? Amb altres sembla més mediterrani. I jo, perquè veieu 4 coses d'ella, perquè pues, té 2 filles, no? I que són encantadores, no? Pues, va haver un moment que ell va marxar cap a Finlàndia, no? I em va demanar si la podia acompanyar, i anàvem amb un cotxe, la seva dona i les seves filles van marxar cap a Finlàndia amb avió,
i nosaltres dos vam agafar un cotxe, no?, que tu tenies, i com aquests que se'n van a Algèria, tot el cotxe carregat fins a dalt, doncs nosaltres ens en vam anar cap a Finlàndia amb cotxe. I us ho explico perquè, ja veureu, doncs jo sabia que ell parlava català bé i parlava moltes llengües, però, coi, agafem el cotxe, travessem França, i el tio s'entrava de tot, francès. Doncs ens anem a Alemanya, i el tio s'entrava de tot en alemany. I a més, pues bé, llavors entrem a Dinamarca, jo ja estava que em caien les pestanyes per terra, i ell, mira, aquí posa no sé què en danès, i això, tal. Hòstia, el tio aquest sap danès. Aquella nit ens vam sortir, si te'n recordes, per Copenhague, i ell parlava, bueno, que estava com una rosa, no, jo no, jo estava que em queia de terra destrossat, però pues, parlava bé el danès. Llavors vam agafar el cotxe, vam travessar, aleshores no hi havia el pont de Malmo, com ara ja, hi havia un barco, vam travessar cap a Suècia, i a la frontera de Suècia ja hi havia, ens van donar uns prospectes en suec, i em va dir, mira, aquí no podem passar d'aquí, no podem fer això, no podem fer l'altre, i vaig dir, hòstia, bé, que també parla suec, és que, quina canya, tio, i bueno, sentireu que parla bé el català, el castellà, i molts són tres idiomes, i ens dirà que no els domina bé, però ja ens agradaria a tots parlar com ell ho fa, no? És una persona doncs, que pel seu país és molt extrovertida, que explica la seva experiència i s'obre, i és un goig tenir-lo aquí. Quan vam poder anar amb el Miquel i l'Eduard a Finlàndia, jo tenia interès especial perquè el coneguessin, perquè, clar, ell és director d'un col·legi, ara, no? Ell va tornar allà, va ser professor, i al final ha sigut director, i que us pugui explicar en català, que és la nostra llengua, no? Tota aquesta experiència, només hi ha una persona, que és aquest senyor. És una sort i un goig tenir-lo aquí. I no sé si podria dir que ell m'ha ajudat a entendre, i la seva senyora, que no ha vingut al final, aquí està per aquí darrere, no? Per aquí, la Rosa, que és catalana, doncs em va ajudar moltíssim a traduir documents del suec i del finès que estaven i que era difícil que jo accedís. I aleshores ells dos em van ajudar molt. De fet, són els que més em van ajudar de totes les persones que jo vaig conèixer a Finlàndia. I que per mi avui és una gran alegria estar avui aquí amb vosaltres i compartir-lo amb ell. Aquesta ja veureu que serà divertit. Molt bé, gràcies, Xavier. La persona qui us ha presentat el Pekka Tuukkonen és el Xavier Melgarejo, psicòleg, doctor en pedagogia, una tesi sobre el sistema educatiu finlandès, autor d'aquest llibre que molts ens ha acabat d'introduir-nos en el coneixement d'aquest sistema educatiu, Gràcies Finlàndia, assessor del Departament d'Ensenyament, ha estat durant una colla d'anys director de l'Escola Claret de Barcelona, també professor associat en alguna universitat. Pekka, com us vau conèixer, ja ens ho ha explicat el Xavier, però com has vist la seva relació amb tu i com valores la tasca del Xavier Melgarejo d'estudi del sistema educatiu del teu país? Gràcies i gràcies, Xavi, per les teves paraules. El que passa és que són, no sé, no em conec d'aquestes paraules, sembla que hauria d'entrar alguna jaula, no?, per alguna exposició o tal. Això que explicaves de les llengües, de finlandès, suec, és normal que els conec, soc d'una família totalment monolingüe. El que passa és que allà a Finlàndia tenim suec com a altra llengua oficial i ho he après estudiant. I abans de continuar ho dic ja perquè no passi que no ho he dit, jo crec que una riquesa molt important que hauré conservar aquí en aquesta terra és la capacitat de la gent de poder raonar amb dues llengües. Jo crec que és la riquesa molt, molt important. Bé, jo vaig conèixer, com deia Xavi, ens vam conèixer 92, em sembla que era, i en principi Xavi estava molt interessat del tema de la
clar, de l'estudi de PISA i especialment la comprensió lectora que hi havia a Finlàndia. I a la primera trobada pràcticament ens vam concentrar en això. I a poc a poc llavors ja vam ficar i vam posar el focus a la formació de mestres i professors i vam trobar que això allà, per aquell àmbit, hi havia un dels claus. Va ser molt important per mi també observar el sistema del propi país a través d'una persona que estava molt interessada del tema i també sabia moltíssimes coses. Bé, ha estat personalment per mi i per la meva família molt important, però també a nivell d'educació a Finlàndia, encara que amb tota sinceritat no ets una persona molt coneguda a Finlàndia, però sí que la gent de l'educació et coneix i ets un cas una mica peculiar, perquè no hi ha, com que tu deies que jo conec l'escola finesa, però jo podria dir que tu també coneixes bé l'escola finesa i des d'una mica altre punt de vista que jo. Que això s'agraeix moltíssim. Bé, jo amb aquestes paraules em sembla que ja està. Molt bé, gràcies. Xavier, per què val la pena que ens apropem a conèixer i estudiar el sistema educatiu finlandès? Què destaca Finlàndia que no trobem a altres llocs? Bé, Finlàndia destaca principalment amb els nivells de competència, ho ha destacat, no? En aquest cas de competència lectora, matemàtica i científica. En les últimes avaluacions ha baixat una mica, comparativament, i a més respecte al sud-est asiàtic, no? Més que baixar, els altres han pujat molt, no? Els països del sud-est asiàtic. Jo portava unes diapositives aquí, però jo crec que tots les coneixeu, no? Finlàndia té quasi bé el 50% de la promoció d'una mesura de PISA, tant a comprensió lectora en el 2000 com en el 2003 i el 2006, tant en ciències com en matemàtiques, la meitat de la promoció de 15 anys a nivells notables, alts o excel·lents. És bestial. És una passada. Bé, el que passa és que amb aquest tema, amb Javi també hem estat parlant que és curiós, perquè jo veig l'escola finesa molt pràctica. Nosaltres tenim assignatures molt pràctiques, per exemple, tareas d'hogar a la secundària obligatòria, o per exemple, treballs manuals i moltes altres assignatures que nosaltres veiem que inclús la nostra escola és inclús a vegades massa pràctica. Hem tingut visitants a nostra escola mateix de Corea, per exemple, dos cops, i al·lucinen amb aquest tema perquè pensen que nosaltres concentrem molt amb els continguts que s'avaluen en estudis de PISA, justament. Que, bé, intervenció que podem aprofundir més tard. Després, però sí que certament tenen, no sé si em senten, tenen un gruix de població molt alta i després tenen molt pocs alumnes de nivell baix. Això és molt important. Tenint una massa tan gran de gent de nivell bo i molt bo, clar, les possibilitats de que aquest país contribueixi a la creació d'una societat del coneixement són molt elevades. Per exemple, en el 2000 era el doble que el que tenia en aquell moment a Espanya. És a dir, el doble a nivell del que serien els sectors més alts, no?, de les proves PISA. Per tant, feu-vos una idea, no?, del nivell que tenen. Jo vaig, per poder demostrar-ho, vaig tenir que comparar-ho amb... Si ho comparàvem amb nosaltres, som tan diferents que em sortia tot diferent. Llavors, per poder trobar què hi havia de diferent, vaig haver de comparar-ho amb els sistemes altres nòrdics, no?, amb el suec, el danès, el noruec... I aquesta va ser una de les raons per les quals també vaig estar molts anys més, perquè vaig haver de buscar informació de tots aquests sistemes i veure què tenia de diferent Finlàndia, que per exemple no tenia els suecs, perquè els resultats de Suècia eren molt més baixos que no els de Finlàndia. Però per què?
per què els suecs? I una cosa bestial és que els suecs de Finlàndia, que hi ha una minoria sueca a Finlàndia, no? És un 6% de la població, i ho fan, fan tota l'educació en suec, tot i que estudien també finès, no? Com a segona llengua. Però resulta que els suecs de l'estat finlandès tenen resultats amb tot per sobre els suecs de l'estat central de Suècia. I Suècia inverteix més en l'educació, inverteix més en benestar social. Que, què passa? Què hi ha aquí dintre, no? Bé, sí, això d'invertir molt a l'educació, com, com dius, no, no sempre dona bons resultats. Això, el cas de Dinamarca també passa el mateix, encara que la societat és una mica o bastant similar que tenim nosaltres a Finlàndia. I realment per nosaltres també és una data important, i jo crec que per vosaltres també, i que a les zones bilingües, suec parlants, que el rendiment és molt, molt bo. El que realment és un tema significatiu a Finlàndia és que pràcticament tots acaben l'escola secundària. 99.7% de joves acaben l'escola secundària, i hi ha un reforç bastant fort perquè això passi. Normalment a escoles com el nostre, 240 alumnes, només un o zero repeteix el curs anualment. O sigui, es fa molt esforç perquè el rendiment sigui com mínim, al mínim. Això jo crec que és una gran diferència que teniu vosaltres. Sí, sí. Ahir va publicar el Consell Superior d'Avaluació de Catalunya una estadística sobre indicadors de Catalunya, que crec que seria interessant que us els mireu, eh? Perquè allà hi ha totes les dades sobre el fracàs escolar, repeticions, etc., que tenim actualment a Catalunya. I clar, pues, som un dels països que més alumnes tenim en repetició secundària, i en primària no tant, però en secundària més. Som un dels països que també tenim més fracàs escolar, de més gent que abandona el sistema. La Finlàndia no solament té bons nivells de qualitat mesurat en PISA, sinó que a nivell d'equitat, a nivell de tota la població, una gran massa, fixa't el que ha dit ella, arriba fins al final de l'educació secundària obligatòria, i a més sense repetir. I si és, no sé, la idea és també una mica anar xerrant així, no? És així com ho volíeu? Perquè no, nosaltres que teníem les dues coses preparades. És que amb el Javi tampoc teníem temps de pensar justament exactament el que... No tenim cap guió aquí, no. Però el que realment, si es pensa a nivell de Finlàndia, que són els propis, diguéssim, en una manera invents educatius a Finlàndia, no hi ha gaires, hi ha una cosa important, que és el 10è curs d'escolar, que justament els que no han pogut acabar bé el 9è tenen opció de passar al 10è curs, que és com un curs de repetició. Per això és això, el 99.7% passen la secundària. Però una part d'aquests alumnes fan el 10è curs. Al nostre municipi, per exemple, de 40.000 habitants, hi ha 20 o 30 alumnes que es fan el 10è curs. Llavors, allà van repetint i van fent les assignatures pendents i tal. I l'altre, pràcticament únic que és, diguéssim, propi del país, és el sistema del batxillerat, que era el primer país que comença a fer els cursos de 6 o 7 setmanes, no de tot l'any una assignatura, sinó períodes més curts. Trimestrals. Sí. Potser sí que ens podries explicar breument l'estructura del sistema educatiu de Finlàndia, perquè tots ens situéssim molt ràpidament. Bé, en principi, potser una decepció també, que no és que tingui una estructura especialment, diguéssim, diferent que teniu vosaltres. Allà a l'escola es comença bastant tard, de fet. 7 anys tenen els nens quan comencen l'escola. Ara, 2016, quan tenim el nou currículum estatal, llavors baixarà, que començarà, la preescola serà obligatori,
de 6 anys preescola, 7 anys comença primària. Primària 6 anys, després secundària 3 anys i després possiblement el dècim curs, com deia, i després el batxillerat o, si no, formació professional. I el que es fa molt avui en dia és fer la, conjuntament formació professional i batxillerat. Batxillerat per cursos normalment són 3 anys i mitja, però si fas conjuntament amb alguna carrera de formació professional normalment són 5 anys. I una mica com aquí, després possiblement escola universitària, de grau mitja o superior. I ell ha comentat, per exemple, que el sistema educatiu comença, com ell diu, als 7 anys, a primer de primària. No hi ha educació infantil com a dintre de la part del que seria l'estructura del sistema educatiu. Ara comencen a plantejar-se el que serà aquest als 6 anys, no? Però per el que jo havia llegit, un 50% de la població anava a el que seria educació infantil i l'altre 50% amb altres estructures. És a dir, que no és una cosa massiva. Per tant, és difícil que els resultats bons que tenen puguin ser deguts a alguna cosa que es faci abans, m'explico, perquè no hi ha una cosa unívoca que apreta tota la població. I després heu dit una cosa molt interessant que té a veure amb, jo crec, amb moltes coses, i és que comenceu l'escola als 7 anys. Jo us explicaré una cosa que és una anècdota entre ell i jo, no? Suposo que no li molestarà. Quan les seves filles eren molt més joves, jo li vaig dir, Peca, tu ensenyaràs a les teves filles a llegir abans dels 7 anys. Perquè aquí a Catalunya ho fem molt abans, sí o no? I jo li vaig dir, ho faràs. I què em vas dir? Bé, jo intentava fer que no aprengui a llegir, perquè nosaltres pensem que no hi ha gaire pressa, que és millor que vagin jugant i tal fins al que comença l'escola. Si saben llegir, tampoc és un problema, perquè avui en dia més de la meitat dels alumnes sí que saben llegir ja quan van a l'escola, però no és cap problema si no saben. I jo, de fet, personalment pensava que millor que no sàpiguen llegir, especialment la petita, que ja tenia dues llengües al seu cap, el català i finès. Llavors, però he volgut que ho sentiu, perquè no és el mateix que ho digui jo que ho digui, no, que ho digui ell. Aquí tenim la creença que si comencem abans segurament va millor, allà no. I clar, ho vaig poder constatar molt evidentment, no? amb ell mateix, no? I clar, hi ha aquesta creença aquí que ens hauríem de replantejar potser, no? Perquè ells no ho creuen, m'explico, que sigui tan... O sigui, la frase que molt sovint sentien allà és que menys és més, que l'important no és la quantitat, no és la qualitat, l'important és aprofundir i dominar bé les coses a nivell, doncs, i la sensació de que, bueno, mentalment el noi, quan està més ben preparat per fer aquest procés, és als 7 anys, abans no. I això està bé que ho hagueu sentit d'ell, perquè jo ho dic, però molt sovint la gent no creu, no? Però perquè veieu, fins i tot de les seves pròpies filles, no ho va voler fer. Xavier, en el teu llibre Gràcies Finlàndia destaca, entre altres punts, el paper clau del professorat en els bons resultats del sistema educatiu finlandès. Per què? Bueno, primer, perquè ho poso, perquè ho diuen ells mateixos. És a dir, perquè el Pekka va ser el primer que m'ho va dir. Em va dir, el professorat és clau, és essencial. I segona, perquè quan vaig tenir ocasió de visitar Finlàndia, vaig tenir la sort de parlar amb un degà que hi havia en aquell moment, de la Facultat d'Educació, i aquell senyor, doncs, em va dir, mira, la clau de tot el nostre rendiment és la formació dels mestres. I m'ho va dir així. I això inclou diverses parts. Inclou com seleccionem aquests mestres, com els formem a nivell teòric a la facultat, com són les escoles de pràctiques i com fem el seguiment d'aquestes quatre coses. I em va dir, els mestres són, me recordo molt bé, el motllo amb el que després nosaltres construirem els ciutadans del dia de demà. Per tant, el motllo ha d'estar molt ben fet. Aquesta és la idea. I després, posteriorment, a totes les persones que vaig entrevistar a Finlàndia, que n'he fet moltíssimes en aquests anys,
tothom deia que era un element essencial al seu sistema. No perquè el Xavier ho digui o ho digui l'OCDE, ho diuen ells mateixos amb estudis seus i per conviccions seves i perquè tenen moltíssimes evidències. A Lluàscula vaig tenir l'ocasió d'entrevistar una vegada a la directora nacional del Pla d'Avaluació del País i em va dir textualment, em va dir, jo soc un expert en el sistema suec i en l'educació sueca, no?, aquí a Finlàndia. I em va dir, la raó per la qual els nostres ciutadans de llengua sueca són molt millors a nivell de totes les evidències en competències, tant lectores com matemàtiques com científiques, es deu a la qualitat del nostre professor. Comencem pel principi. Com s'accedeix als estudis de mestre? Com se seleccionen els futurs mestres? Bé, és, com deia Xavi, jo crec també que és un dels claus importants, formació de mestres, i una base important per això és que és una carrera molt volguda també. No fa gaire, fa 2 anys vam fer un estudi entre els que estaven acabant el batxillerat i en primer lloc com una carrera que volien estudiar sortien temes de mèdia, de televisió, ràdio, que estan molt a mora ara, i la segona ja venia de l'educació. Hi havia 20 o 30 àrees de feina o estudis. O sigui, aquesta és una carrera molt que la gent vol estudiar. I també jo crec que està bastant ben apreciada a la societat. Si ets un mestre, té un valor important. Jo crec que això hauria d'estar a tot arreu. No estic segur si aquí està tan ben valorat com allà. És la veritat. No? I ara, per accedir a la carrera de mestre, primer hi ha un primer pas. Avui en dia ha canviat bastant del que estudiava jo. De 81 vaig començar, que era de fet tercer curs, que era el curs que estudiava en 5 anys. O sigui, des de 79 ha sigut estudis de 5 anys. I aquell llavors era una mica diferent la entrada, però avui en dia a l'entrada té diversos nivells. El primer és que estudies un par de llibres que van variant d'un a l'altre. Llavors fas com una redacció sobre algunes preguntes que et fan d'aquests llibres. Llavors sobre aquestes fan una tria. Si parlo per exemple Universitat de Helsinki, que és el més popular. Universitat de Helsinki aplicant uns 1.100, 1.200 estudiants. Ja que ja fan la primera selecció, que entra uns 300 a la segona fase, que ja és a nivell d'entrevistes i tal. Però no sé fins a quin punt voleu que entrem mal amb aquests temes. I llavors en la primera fase també, quan entres a la segona fase, ara he dit el número 300, llavors amb això hi ha una altra prova i entrevista, i en aquell moment miren també als estudis, com has passat el batxillerat, diguéssim, les notes, sí. I llavors una miqueta el problema que tenim és que si no tens bones notes no entres. El que passa és que han fet un petit pas, em sembla que són 5 o 6% d'alumnes que agafen sense mirar la nota. Que jo crec que també és important que no tots els seus futurs alumnes estan molt motivats de tot i no podem agafar diguéssim els 10. Els que han rendit molt bé a les escoles. Jo crec que també és important que hi ha mestres que potser no han passat tan fàcilment a l'escola ells mateixos. Llavors amb això es fa una tria. El Helsinki, per exemple, 80-90 persones. Jo quan entrava, en aquell llavors hi havia una que tenies que ensenyar, una classe, fer una cosa així pràctica, però avui en dia no està. O sigui, de 1.500 aspirants... 1.200, 1.200, sí. Entren uns 90 cada curs. Sí. Aquests 90 que entren, Xavier, quin tipus d'estudis fan?
Bueno, primer de tot, mireu si això que diu el Peca, que han hagut de buscar que no tot sigui bones notes, perquè jo havia llegit, i a més m'ho va ficar una altra vegada a la facultat de Helsinki, que com que les notes més altes les tenen les noies, va haver-hi algun any que no entrava ni un tio. Ni un home. Jo no, Peca. Sí, això és un problema, això és perquè un nosaltres problema. Necessitem homes també a les escoles. I això va portar lloc a que si hi haguessin algun tipus de modificació, perquè si no, clar, no entraven nois, i això va portar inclús problemes legals perquè les noies impugnaven després al Tribunal Constitucional del país, no? Perquè clar, elles estaven, es consideraven en aquest sentit agreujades, no? Però per l'Estat era necessari que hi hagués també homes, m'explico, a la formació, perquè és que si no era tot... es feminitzava totalment. Però, i això perquè veieu una mica el nivell de notes que també té la gent allà. Hi havia anys que van ficar unes quotes, 15% de, com mínim, homes. Llavors, els homes entraven amb notes més baixes. El que passa és que ho van treure perquè deia que era inconstitucional, diguéssim, per la igualtat d'oportunitats, que també és veritat. Sí, o sigui, tot arreu hi ha problemes, perquè veieu, no? O sigui, posar aquests filtres té aquestes situacions, és a dir, que et pots trobar... I abans d'entrar un moment, Joan, una cosa que important és, ella diu que hi ha 1.000 que volen entrar. Però clar, això què vol dir? Que hi ha moltíssima gent, no? Que ho veieu, que vol aspirar a ser mestre. Per què? I això és una de les coses més importants. Perquè té un gran prestigi i perquè la població finlandesa estima els mestres. I perquè a més se'ls valora molt bé, i perquè la gent creu en l'educació. Creu que és algo importantíssim. És un valor important. Dintre de la societat finlandesa, el valor de l'educació, com tu t'has format, és molt important. No és tan important que tu tinguis diners, o no, sinó que has fet amb la teva vida. Vull dir que la gent valora molt, en aquest sentit, la formació que tu has fet, no? I com t'has espavilat. I aleshores el mestre és una persona molt apreciada. El Peca al principi m'havia comentat que aquí a vegades no s'havia sentit igual, no? De respectat, entre cometes, per la població, no? Perquè a vegades doncs, allà, per exemple, per fer una idea, el 20% del Parlament dels polítics del Parlament són mestres. I ho són pel prestigi, o ho havien estat en algun moment, pel prestigi que tenen. Això aquí no ens passa, m'explico. Llavors, és que és important, perquè la gent estima i valora l'educació com un fet important. I una cosa que el Peca ha dit, i perquè també estimen molt les seves llengües. Una de les coses que Finlàndia ha de fer en el futur, el número d'escoles ha baixat contínuament. Ara tenim uns 2.800 escoles que donen formació d'educació primària i secundària, i fa uns 20 anys hi havia més de 4.000. Està baixant 100 més o menys a l'any. Aquestes estadístiques i informacions de Finlàndia es pot accedir molt fàcilment avui en dia en internet, com sabeu vosaltres, en anglès es troben moltes coses, aquestes dades, per exemple, de l'Institut d'Estadística Finesa es troben, i si algú li interessa, pues, jo crec que val la pena estudiar-los. Però el problema que tenim una mica ara és que, com que especialment les escoles rurals es tanquen, llavors quan s'obren les places de mestre, nosaltres per exemple just ara estem aplicant per 3 mestres per el tardor que ve, llavors fan aplicacions i nosaltres dintre de l'escola podem triar personal per a les escoles, però que hi ha potser una mica massa i tot aplicant-se ara. Per l'altra banda, per nosaltres, com per la direcció escolar, està bé que hi ha molts aplicants, hi haurà 80-90 aplicants per una plaça, però potser ja és massa, llavors s'hi hauria de fer, jo crec que almenys, fer un estudi millor demogràfic que per número de places que fa falta per l'educació, diguéssim, i jo el que, si he entès bé, amb aquest sistema de BIF que teniu vosaltres aquí, un dels objectius és fer l'estudi de necessitat de mestres i professors, el número, vol dir, la quantitat,
perquè nosaltres ara comencem a tenir una mica masses mestres també a Finlàndia. Ja, ell ha dit, fixeu-vos que ha dit que ell es collirà. Ell està de director d'una escola pública, eh? I bueno, el director de les escoles normalment és qui contracta el personal, no, Pekka? Sí, jo crec que allà en Finlàndia el model que tenim nosaltres a les escoles públiques, de fet, totes les escoles són públiques, úniques no públiques són escoles tipus Montessori, Steiner, o escola alemana, anglesa, etc. Escoles ja especials. I també escola cristiana. Avui en dia és l'única cadena que han donat permís per posar escoles a diversos municipis, és les escoles cristianes. Però bé, nosaltres el model jo crec que està bastant a prop al que teniu vosaltres aquí, escoles concertades, que hi ha una miqueta de més autonomia que a les públiques. Qui en nombra el director? Només perquè la gent ho vegi, perquè ja que tenim un director, no? Que ho pugui dir-ho, no? Qui t'ha nombrat a tu? Bé, les escoles són municipals. Llavors, nosaltres és el Consell Municipal que obre plaça per ser de director d'escola. Llavors, has de tenir estudis, mínims de direcció escolar i després normalment tens bastant més del mínim, perquè també és una feina que molta gent vol exercir. Porta molta més feina i estrès, com potser veieu amb la meva cara, però és una feina molt agraïda. Llavors és el Consell Municipal, de fet és el Consell Municipal d'Educació que fa la tria. I bé, hi ha entrevistes, hi ha diversos passos, depèn també una mica com és l'escola i de gran, etc. És important que veieu que no és un sistema d'oposicions com aquí i que no és un sistema centralitzat, sinó molt descentralitzat. Els responsables al municipi. Jo recordo el batlle de Helsinki una vegada dir al conseller Maragall, que vaig acompanyar, dir-li: jo sóc l'autoritat número 1 important del país d'educació. No és el ministre, sinó sóc jo. Perquè va estar tot descentralitzat, el currículum, la formació, tot. I em va dir: en aquest cas som nosaltres, no? I aleshores el Consell Municipal té una part, no? Té un òrgan, que és el d'educació, i aquest és el que escull els directors. I ho fa doncs per selecció, vull dir, foten anuncis a tot arreu i aleshores es entrevisten i escullen els millors que ells consideren per aquell projecte. I aquesta gent són els que escullen els profes. I si un municipi no té més nens, doncs i tanca, aquells professors han de buscar feina en un altre lloc. Vull dir que és un sistema públic, però com veieu, molt especial. I dintre del mateix municipi, el nostre, per exemple, que té 14 escoles, llavors intentem, si tenim, no hi ha necessitat a una escola, però si hi ha una altra, intentem sempre preferir els mestres i professors del propi municipi. I el curiós, tu, Joan, deies, i després què fem, no? Què fan allà dintre, no? Finlàndia és el país que té menys hores curriculars, que menys hores curriculars es fan a dintre de les classes. Nota que tenen uns resultats molt bons, però fixeu-se, comencen més tard, l'ensenyament, el que és la llengua, però és que a més, entre els 7 i els 8 anys, i els 9 i els 11, i els 12 i 14, són el país de tota la OCDE que menys hores curriculars està. Així que potser aquesta creença que tenim a vegades de que posant més hores ho arreglarem tot, potser no és del tot cert del tot, no? És a dir, potser no és la quantitat, almenys el cas aquest us ho ha de fer rumiar, perquè certament és així, i a més, aquí vosaltres sabeu que ara amb la nostra reforma es trauran hores de música, no? I bueno, a Finlàndia, tu creus que es pot treure les hores de música? Les hores de música ara just estem fent bases del nou currículum, es renova encara 10 o 12 anys, l'última és de 2004, sí. I ara estem planificant fent les bases municipals ja per 2017,
i la música es manté igual i en una hora o dues hores, o una o dues sessions per curs, depèn del curs. Per curs. I a més, per setmana vol dir, eh? Vull dir que no solament no es toca, sinó que el professorat té una certa, no tothom, no? Però hi ha bastants professors que tenen idea de música, no? Molts. És a dir, que hi ha una formació, dintre de la mateixa formació, i va haver-hi anys que inclús a la selecció del professorat, que el tenir sensibilitat musical, en aquest cas, era un criteri. M'explico per l'entrada a les facultats d'educació. I, per exemple, a la teva escola, que hi vam estar-hi aquest febrer amb el Enric, no? Que està per aquí darrere, no? I el Miquel, doncs, i ells ho poden dir-ho perquè ho vam veure, no? Està plena d'instruments musicals per tot arreu, però ple per tot arreu, la música està en molts llocs, hi ha moltes aules en el país que a primària, especialment al primer cicle, hi veus un piano, jo he vist ensenyant molts mestres, així, ensenyant a l'abecedari no tocant, la teva mare que era mestra, no, la seva mare era mestra, i tocava el piano al·lucinantment, no? O sigui, hi va haver-hi una època que era molt freqüent que hi havia una tradició, m'explico, de que la música és com embolica, no?, per dir una manera, l'educació. I per què? Perquè la idea és que l'art, la bellesa, ens ajudi, m'explico, a aprendre. I és un concepte bonic. No han de ser, doncs, els tios d'una filarmònica, però tenir nocions i sobretot sensibilitat musical, doncs és important. I ho dic perquè actualment aquest és un tema que tenim, m'explico, a nivell, doncs, de l'estat nostre i que, desgraciadament, doncs, crec que no s'està plantejant bé. Encara que no seguim el guió estructurat d'una conferència en el sentit clàssic, però fixeu-vos que hem repassat el valor que té l'educació i el prestigi del professorat en la societat finlandesa, els bons resultats d'aquest sistema educatiu, hem parlat de com s'accedeix a la professió de mestre, de com se seleccionen els mestres o qui selecciona els mestres una vegada acaben els seus estudis i volen entrar a l'escola, com es gestionen les escoles, que són de titularitat municipal, per tant, sí que en les seves intervencions diferents, fixeu-vos que anem reconstruint tot un puzzle que ens indica que estem parlant d'un sistema educatiu diferent. Ara potser ja es començaria a ser hora que des de les persones que aneu seguint aneu pensant ja i formulant alguna pregunta per anar avançant en aquest coneixement del sistema educatiu finlandès. Alguna pregunta o algun tema de discussió. Mentre l'acabem de preparar, la pregunta, mentre l'acabeu de pensar, jo sí que els hi faré l'última perquè ens l'hem saltada, diguem. Aquest mestre que ja sabem com se selecciona per entrar a la universitat i després que és el director que el tria, també es forma tan diferent de com es forma un mestre aquí? Jo, de fet, no sé exactament com està. Just ara jo vaig sortir d'aquí el 97. Des de llavors he estat seguint clar l'educació aquí, però no tan atentament, això és la veritat. Però el que jo crec que un dels temes diferents que teniu aquí en la formació és que nosaltres tenim moltes més pràctiques a les escoles. I justament a l'escola de pràctica de la universitat. O sigui, l'escola de pràctica és com una escola normal, però és universitari. I abans, com que deia, que no tenim escoles privades, excepte algunes, sí que vaig oblidar aquestes escoles universitàries, justament. Llavors, en el primer curs es fa una pràctica de 4 o 5 setmanes, però 4 o 5 crèdits. En tercer curs es fan també el mateix 4 o 5 crèdits. En primer i tercer es fa 4 o 5 crèdits. En quart es fa 8 crèdits i el cinquè es fa 8 crèdits.
aquests crèdits són més baixos que quan jo estudiava. Han baixat bastant els crèdits i per exemple, al tercer curs el crèdit fan observacions d'un alumne específic i ajudar-li, i agafar material que utilitza més tard per alguna altra assignatura en la formació. O sigui, aquestes coses de pràctiques a escola, de pràctiques, són molt importants en la formació. Per tant, 5 anys de formació? 5 anys, sí. Això jo afegiria, són 5 anys de formació, normalment es demana un màster. És un dels països que més exigents del món amb el que és la qualitat de la formació del professorat, no solament la selecció, sinó amb la formació. Ja des del principi tothom a Finlàndia em deia que les pràctiques eren essencials. Tothom, era una constant. Però clar, quan veus les escoles de pràctiques ja te'n dones compte que has tocat algo important. Primer són propietat, igual com les escoles municipals són propietats de l'Ajuntament, les escoles aquestes són propietats de la universitat. I qui nombra aquests directors normalment és el deganat, no? Per tant, la universitat està molt directament, m'explico, implicada. El professorat és escollit per aquest director o directora, no? Que hi ha, que sol ser, imagineu-se, de tots els millors que tenen, el millor de tots. I busquen, quin tipus de gent busquen en aquestes escoles de pràctiques? Pues gent que tingui la capacitat de ser observada i de deixar-se observar i aprendre contínuament. No pots ser professor d'aquest tipus d'escola si no acceptes que contínuament, no, circuli per allà dintre gent que t'observa i et fa propostes també de millora. Per tant, aquesta gent són a la llarga el professorat millor del país, no solament perquè ja d'entrada són seleccionats d'una manera salvatge entre tots els altres, sinó perquè a més contínuament estan aprenent, contínuament, no, els estan explicant els propis estudiants com podien canviar això, com podien fer lo altre. Escolti, vostè no mira els alumnes, és que si tu no tens la capacitat de deixar-te observar, no pots servir per ser tutor de pràctiques, m'explico? Perquè no pot funcionar. Aleshores, aquestes escoles pues, tenen una ràtio més baixa que la resta de l'estat. És a dir, hi ha menys nens per aula i algú, o sigui, la universitat li paga un plus a aquest professor perquè després hi ha moltes hores de, diguem, del que seria supervisió de l'alumne, no, que jo tingui allà. I això té un cost, no? Té un preu i necessites unes hores. Però això ho tenim nosaltres, així. I això, jo per exemple, que jo he estat director 11 anys, no? Doncs hosti, venien estudiants de moltes universitats, gent inclús molt maca, però clar, o sigui, cap tipus d'ajuda per l'escola, al contrari, tot és clar, més feina, no se'ns descompta, per exemple, algun tipus de cosa, no?, que puguem gestionar amb l'administració, veus allò i dius, ostres, doncs està ben pensat, no? Després inclús jo vaig veure fa anys que totes les facultats d'aquestes escoles de pràctiques estan connectades totes entre elles. És a dir, no solament cada escola, diguem, d'aquestes és molt potent, sinó que les escoles estan totes connectades i moltes fan classes comunitàries per videoconferència, a lo millor amb un catedràtic dels Estats Units. Llavors, entre totes paguen, mantens la conferència, no sé, de Fletcher, no? I clar, a tots els hi surt molt a compte, no? Per què? Perquè doncs aquell dia, a tal hora, no, fan allò. I els estudiants de pràctiques fan dintre d'aquelles escoles també aquest tipus de tasca. És a dir, és un centre especial. I això és un dels models, no vol dir que haguem de copiar res, perquè no podem, no? Però, bueno, amb el Miquel i l'Enric, que estan per allà darrere, no? Va ser una de les coses que vam anar a veure, precisament, perquè clar, tothom ens ho deia, primer que jo ho he vist, no? I a la meva tesi ho defensava, i crec que és essencial que aquest aspecte aquí a Catalunya el puguem millorar. Demà a la taula que estem a Barcelona, el Peca i jo, pues, bueno, jo no parlo, no? Però és precisament sobre la formació pràctiques, no? I ve el cap de pràctiques, no?, de l'escola de Helsinki a explicar doncs, una mica
quina és la seva estratègia, com seleccionar la gent, no? Com s'ho fan, i crec que és interessant. I el que sou professors d'aquí de Vic, no? Espero que pugueu venir, perquè crec que serà, doncs, molt xulo i interessant que ho veieu, no? Que ho sentiu, tot i que alguns ho sabem, però el que ho sentiu de primera mà, no? Sempre per la gent del país, que jo crec que és la prova del cotó, no? De la visibilitat, això, no? Ara sí que toca fer preguntes a vosaltres. Molt bé, espera't que et deixaran un micro perquè... Gràcies. Hola, jo volia saber, perquè tu has parlat molt de la selecció aquesta tan ferotge que hi ha en quant als futurs professors, jo voldria saber el paper que té el treball cooperatiu en la formació de mestres, perquè a nosaltres és un tema que ens insisteixen molt, del treball en equip, de la construcció del coneixement, el paper que té en la formació de mestres i també amb els nens a les escoles, o sigui, com es fomenta aquest treball en equip. Merci. Molt bé, gràcies. Treball cooperativa vol dir dintre de les escoles i dintre de les aules, treball junts? Treball en grup, sí. En grup. Tant a dir, sí. Tant en la formació dels mestres com després a dintre de les aules. Jo crec que a Finlàndia venia quan es va fer la nova plan de formació de mestres ja fa molts anys, això del 79, que va començar. En aquella època sí que hi havia molta interès i es va agafar idees, especialment dels Estats Units, de cooperació i d'aprenentatge conjunta, i refereix a aquests temes. Sí. Jo crec que sí que ha estat present molt de temps i es fa molts treballs de grup. I assignatures especialment que no es valoren amb números, que pot ser per exemple dibuix o aquest tipus d'assignatures es fan molt. Però no sé si és res més especial que teniu vosaltres aquí, no sé això. Jo crec que aquí fem molt més aprenentatge cooperatiu. Allà hi ha molta recerca, acció, i abans almenys hi havia allò de tessina fins i tot, no? Obligatòria, no? Abans d'acabar. Que això volia dir que tu havies de defensar públicament una tessina, si no, no eres mestre. Sí, a la... Això vol dir tu solet, eh? Pre-tessina, que normalment es fa conjuntament amb algun altre estudiant, i després hi ha la tessina, que una mica agafes el tema per la tessina, el que t'interessa, el que estàs... vols treballar. Jo, per exemple, feia era la primera escola on hi havia el club d'informàtica, el 84, a Helsinki. Vaig fer aquells alumnes d'actituds que tenien contra informàtica i tal, que no té res a veure amb la informàtica d'avui en dia. Però sí que fan treball cooperatiu a les classes. Perquè el problema és que a nivell de traducció, ell potser m'entens, no, però sí que es fa. Això no treu tot l'altre que us hem dit, no? Però sí. L'escola finlandesa és bastant tradicional en aquest sentit, però es basa sobretot en coneixements que tinguin una base científica sòlida. Si no, ho qüestionen. Això és així. Té que tenir una base molt seriosa, sigui epistemològica, sigui doncs, didàctica, el que sigui. Però si no, ho qüestionen. En aquest sentit, són molt exigents amb el... Per què tu fas això? I quina és la raó, no, pedagògica, que tu, per què tu fas això? I això és una mica el que et demanen, no? Molt bé, una altra pregunta. Allà baix, al final. Hola, bona tarda. Jo sóc mestra d'una escola d'aquí Vic i m'agradaria saber una mica com es treballa dins de les aules tot el tema de la diversitat d'alumnat. Aquí ens trobem que hi ha alumnes que són nouvinguts, que t'arriben a mig curs, alumnes que provenen de famílies que no han tingut una educació com la que hem tingut nosaltres, alumnes que tenen dictàmens, alumnes que tenen necessitats educatives. Com, una mica, com ho gestioneu tot plegat allà? Hi ha aules que es treballen amb aquests alumnes que surten de l'aula, mestres d'educació especial que entren a dintre. Una mica tot això com ho porteu? Sí. Jo crec que, en primer lloc,
no tenim tanta diversitat que teniu aquí en algunes zones. I així crec que vosaltres aquí heu de posar molta més èmfasi a l'escola per ensenyar coses bàsiques de ciutadania. Jo, zona de Vic, no conec tant, la meva cunyada sí viu aquí, però no conec tant, però dic en general que jo tinc la idea que sí que hi ha moltes escoles que han de posar èmfasi en coses que a Finlàndia sí, la pròpia família ja fa aquesta tasca o els serveis socials. Això en primer lloc. Llavors, sí que tenim dintre del nostre municipi, que si ja arribem pa, la zona on hi ha més diversitat municipal és justament on tinc jo l'escola, de 240 alumnes hi ha 35 immigrants, més o menys, la meitat d'ells són d'Estònia, que el número és bastant baix, ja ho sé, que comparat amb algunes escoles per aquí. Llavors, a part d'immigració, tenim també bastantes alumnes d'educació especial, uns altres 30-35, i dos classes especials d'educació especial, però també molts estan integrats a les aules més grans. Llavors nosaltres també tenim idea com vosaltres aquí, que alumnes d'atenció especial que s'integrin a les aules. Però nosaltres tenim un sistema que va força bé, que tenim ajudants o assistents d'aula, que són ajudants en tasca d'ensenyança, que estan dintre de la mateixa aula simultàniament o acaben un o dos alumnes i van a estudiar en un altre lloc. Aquests assistents d'aula és una feina molt important a la nostra escola. Per exemple, tenim 6 ajudants d'aula, 2 d'ells fan també feina al club per les tardes, però 4 de fet treballen jornada completa com a ajudants d'aula. Després tenim, com deia jo, educació especial, classes particulars, educació especial, i al municipi hi ha una escola d'educació especial també. I després tenim educadors d'educació especial que entren a les aules, fan l'ensenyança simultàniament o, si no, agafen grups específics de lectura o de matemàtiques normalment, o anglès també. Que és lectura, que és llengua, diguéssim, també. Llavors, aquestes es treballa més i més simultàniament a la mateixa aula i no agafar tant a part, però depèn de l'alumne, ho fan d'una manera o l'altra. A nostra escola, per exemple, tenim una persona i mitja, diguéssim, compartida amb altra escola, l'altra mestra. Llavors, el que tenim, jo crec que està molt bé a nivell nacional. Hi ha un projecte ajudar a les àrees on hi ha escoles que tenen immigració i molta diversitat. És donar ajuda específic, que de números em sembla que és 26 milions anual en tot l'estat. Llavors donant diners, en el nostre cas, per exemple, 100.000 a l'any, més o menys, que amb aquesta pots contractar. Nosaltres, per exemple, hem fet un contracte que tenim un assistent familiar dintre de l'escola, que és com donar un suport, apoio als alumnes, controlar una mica que fan deures. Hi ha un o dos alumnes que a vegades no assisteixen a les classes, els va a buscar de casa directament, que vinguin a l'escola. Això és una ajuda molt, molt important. No sé si he explicat, però això sí. El que és important, fixa't, que ell té autonomia per anar a buscar el que li interessa segons mantens les necessitats que té. Llavors, si tu tens una escola amb un tipus de nanos, no?, determinat, doncs potser necessites més uns logopedes, o necessites, m'explico, uns vetlladors, o necessites... Llavors el director ho paga. És així, eh? I això és important, perquè s'ha acabat la burocràcia, m'entens? O sigui, és que no n'hi ha. Ell és el responsable de que tots aquells nens, m'explico, funcionin. I té una quantitat de diners especial que és perquè hi hagi, m'entens, aquestes ajudes. Segons el tipus de problemàtica que té, enfocarà cap a un cantó o cap a un altre.
Però això és, jo crec que és una de les coses millors d'allà, no? Per això el sistema és complex, no? No solament la formació del professorat, hi ha moltes coses. I aquesta és una d'elles. Perquè, clar, a veure, si per exemple, jo vaig estar-hi un febrer a la teva escola i me'n recordo que he entrat en una aula que hi havia pues, nois d'educació doncs, especial, no? Hi havia nanos amb moltes dificultats i quantes persones tenies de recolzament allà? Hi havia 5 o 6? A dintre de l'aula. Sí, hi havia aquella aula. A dintre de l'aula, clar, és que és bestial. Mestre, educació especial, assistent d'aula, després em sembla que llavors hi havia un altre assistent. Hi havia dos assistents. No sé, jo vaig pensar, hosti, això és com el metro. Quanta gent que hi ha aquí dintre? Si, quanta gent, clar, és que... però tot això ho gestiona ell. Segons m'explico les necessitats. Clar, si tu has de demanar-lo a l'administració, a l'EAP, a no sé què, això és impossible, home. Qui està allà? El director? Doncs aquest és el que m'explico. Se n'han de donar els medis i que organitzi. I ja està, i s'ha acabat. I si no funciona bé, què farà l'alcalde després? Si no fa bé el PECA, què farà el batlle? Doncs el farà fora. Sí, el número d'alumnes per aula és bastant, bastant baix. Deu estar entre 21 i 22 en tot el país i municipis com el nostre i les zones difícils com el nostre, 17 és el entremig de número d'alumnes per aula, que no és massa elevada. Què? Perdó, Pica. Aquests assistents d'aula o aquest assistent familiar, em penso que has dit, sí. Quina formació tenen? Assistents d'aula tenen una formació de 2 anys, és una carrera, diguéssim, de nivell de formació professional. I assistents socials tenen la formació d'assistent social, que més o menys el i a part d'això també teniu vetlladores. Tenim què? Pel que aquí se'n diuen vetlladors. Que són persones sense massa formació que acompanyen a un nen amb uns grans dificultats. I tot això no per hores, no he de dir, mira, al Joanet li donarem 4 hores, sinó que el Joanet té aquella persona tantes hores com calgui. És que estem parlant d'una societat que creu realment, m'explico, que és important donar igualtat d'oportunitats i busca la manera de gestionar-ho. En tornant al tema de la formació de mestres, tenia diguem-ne 3 dubtes. Un primer sobre dades. Si no ho entès malament, deies que de 1.000 candidats hi ha 90 places. Sí. Això significa que cada any la Universitat de Finlàndia produeix un total de 90 mestres? Helsinki. Quin és el total? Llavors, hi ha 7 universitats i Helsinki és el més gran i el segon més gran és Jyväskylä. I ara el número total de Finlàndia hauria de comprovar en algun lloc, però jo diria que són, hi ha universitats molt petites com de Vaasa, que només són uns 30 alumnes. Llavors, hi ha per l'escola sueca, venen de Turku, en total jo dic que serien 280-300 per allà. Ho dic perquè clar, abans tu parlaves de la gent, la demanda, perquè la demanda és molt més gran i l'oferta també, sí. Perquè cada any hi ha un intec de 3.000 estudiants que el sistema no absorbeix. Per tant, el, diguem-ne, 3.000 de 3.000 a 280 estudiants respecte un possible demanda de 3.000-4.000 marca una diferència gran, no? Sí, però això comença a tenir, jo crec que hem de tenir al compte això, que aviat s'ha de baixar bastant. O sigui, menys dels 280. Sí, sí, sí. Sí, perdó, anava a preguntar una altra cosa. Una és, jo recordo que el Xavier havia explicat que en el filtre d'entrada, a banda de l'element de notes, hi havia 2 elements qualitatius que tenien a veure, si no recordo malament, amb empatia i comunicació. Volia saber si això, diguem-ne, com es dona en el filtre d'entrada, elements que no són purament objectius com les notes. I la segona pregunta té a veure amb el moment previ en la reforma, perquè Finlàndia no tota la vida ha tingut aquest model de formació de mestres. No. Què és el que va passar abans d'aquest moment i com es va donar la transició? Va ser una transició
evolució, va ser una transició rupturista. Què és el que va haver-hi entre l'abans i el després de l'actual sistema de formació de mestres? Abans de comentar això, aquest febrer, quan vam estar amb el Miquel, no?, i l'Enric, vam visitar el Ministeri d'Educació, no?, i vam conèixer a una senyora allà que ens va atendre molt amablement, que era l'encarregada de calcular quants mestres necessitaven. T'explico perquè crec que és una persona que, si alguna vegada es vol, doncs es pot connectar amb ella. I ens va parlar d'unes fórmules. Fórmules que es tenien de calcular amb bastanta precisió el nombre de mestres que calculaven que necessitaria. I aleshores ens va dir una cosa que estava, jo crec, interessant. Va dir, mira, nosaltres més o menys paguem tal quantitat, no?, a les facultats per aquest mes, que vindria a ser potser el doble que aquí. És a dir, ara, garantim que quasi tota aquesta gent acabarà tenint feina. Això és molt important, per què? Perquè és una font de motivació a la vegada molt important. És a dir, clar, si tu et garanteixen que quasi bé segur que quan acabes tens feina i a més ben valorada i el país et vol i els nanos i tothom, home, i és per tota la vida, doncs, hosti, és una cosa, m'explico, és molt motivador i és una de les fonts. Aquí què ens passa? Que a nivell d'oferta-demanda potser fem més mestres del que ens toquen i devaluem, m'explico això. Ara ells el que els està passant és que potser estan sent massa estrictes i ara necessiten més mestres dels que toquen, no? Però bueno, jo recordo, aquí estan l'Enric i el Miquel, que ho poden dir, no?, que ens van comentar això, no? És a dir, que ells ho miren de calcular i preveure amb, evidentment, 5 anys o 6 anys vista. Sí, però realment s'ha de calcular bé, perquè ara estem produint masses mestres ja. I llavors les proves d'accés s'han canviat bastant durant els anys. No tenen gaire a veure quan entrava jo, perquè aquell llavors es feia també, treies punts de música, si sabies música i sabies tocar, hi havia una prova. Dibuix també, hi havia feies una classe i una entrevista també, però avui en dia és tal com deia, que és això, que no hi, aquesta prova de comunicació, almenys jo no conec això, però això de que és de abans de la reforma, jo estava en setè de primària quan hi havia la reforma, en aquell llavors, i a partir de quart de primària anaves cap a la formació professional o anaves, o sigui, de quart feies 5è i 6è i després ja cap a la formació professional no hi havia com escola secundària. I després, altra rama era, a partir de quart feies el pre-batxillerat o el que sigui es podia dir, llavors anaves ja cap al batxillerat. Llavors hi havia la política... entrava en això, que hi havia el socialisme general allà i una mica gràcies a... Jo no sóc res polític, però jo crec que una mica gràcies a ells hi havia el consensus polític també, que volien que tots els alumnes de tota la Finlàndia tingui una formació unificada, i es va començar 75 o 76 de Lapònia i va baixar a poc a poc, així que 78 em sembla que era, ja estava a tot el país. Llavors estava justament l'època que estaven fent la reforma de formació de mestres. Però aquesta idea de l'educació unificada per tots és molt antiga. Si mireu a internet temes que estan en anglès de la història de Finlàndia, ja 1860 més o menys hi havia aquesta idea. La Iglesia feia un paper important en ensenyar a llegir i escriure. No podies casar tampoc si no sabies llegir, ja a final de 1800. Però estava molt connectat també al moviment nacional finlandès d'orgull nacional, i això és important a tot arreu, crec. És que els criteris han anat canviant durant tots aquests anys, perquè les necessitats d'aquest tipus de professorat volem han anat canviant. Jo el que em van anar explicant allà és que van estar 4 o 5 anys entre els 75 i el final, cap a la dècada dels 80, que es van passar molt de temps debatint quin tipus de ciutadà volien i quin tipus de societat volien fer. I al final d'un procés llarg de 3-4 anys de moltes parts, doncs, discutint, el Parlament ho va llegar.
És a dir, es va agafar aquell diàleg, no?, com un pacte nacional, no?, i es va començar a legislar d'aquesta manera. Però és que també Finlàndia tenia unes consideracions històriques i geopolítiques especials. Clar, què passa als 69 i 70 de Finlàndia? Què passa en el món? Pues que estem a punt d'entrar en una guerra entre Estats Units i la Unió Soviètica, que són els seus veïns, no? I la Unió Soviètica va avisar que si hi havia una guerra, el primer país que invadia era Finlàndia. Per què? Perquè és el seu flanc occidental. I ells volien taponar allò. Va haver-hi un polític municipal a Finlàndia, un senyor gran, que em va dir, és que vosaltres no us imagineu això. És que vosaltres esteu a l'altre cantó del món, no? Em va dir, diu, però és que no sabeu què és la Unió Soviètica. I em va dir, jo he fet la guerra amb els russos, m'ho va dir així, un senyor gran, i em va dir, és que no us imagineu el que hi ha a l'altre cantó. I els problemes que hem tingut nosaltres amb ells. I aleshores, clar, una part del moviment del canviem és degut a que hi ha una amenaça, m'explico, per un cantó. Per un altre cantó, la pedagogia finlandesa en aquell moment està en un moment molt, molt, molt àlgid. Hi ha més càtedres, perquè us feu una idea, de pedagogia a Finlàndia que en tots els països nòrdics junts. Per tant, hi ha un post de saviesa, m'explico, i de gent molt ben formada que va dir, escolta, aquí hem de fer això, això ho hem de canviar. Això hem de... I tot això ajuda, a més, en un moment en què el país necessita desencallar-se econòmicament. I per això necessita gent molt ben formada. I en totes aquestes forces conflueixen aquí. I primer hi havia una política, evidentment, de domini, sobretot de les seves llengües nacionals, de que els ciutadans dominin la llengua, però després també hi ha hagut una política clara de voler tenir i muntar una societat del coneixement, però a la vegada amb una societat del benestar. És a dir, la diferència de Finlàndia, per exemple, amb Corea, és que Corea vol arribar a una societat del coneixement, però no amb una societat del benestar a la vegada. I en canvi Finlàndia sí que ho vol. I això per què? Perquè hi ha uns valors que ells no volen deixar. Això que diu ell, no? Uns valors comunitaris, uns valors socials i de la persona humana que per ells és vital. Jo crec que això és important que ho sapigueu, no? que ho valoreu, no? Perquè si no, no és tot sobre la informació del professorat. Hi ha moltes coses avui aquí, ho hem tingut que resumir i ho hem fet una mica així, doncs com hem pogut, una mica més oralment. Teníem entre els dos un mogollon de diapositives que no hem passat, però que bueno, amb llibres o amb altres articles podeu veure. Però una mica aquesta és la van arribar-hi perquè hi havia moltes coses que van confluir a la vegada. No va ser una cosa, sinó inclús factors externs. No? Un factor extern que aquí no tenim, m'explico, en aquest moment. No? Allà es va pactar una llei perquè teníem una amenaça, m'explico, externa. Tenim una pregunta allà al darrere, sí. Hola, bona tarda. La meva pregunta va relacionada amb tota la formació dels mestres. Heu fet alguna pinzellada sobre la formació teòrica i sobre la formació pràctica, que és molt potent, i el que voldria saber és si en aquesta formació es té en compte la formació personal del propi mestre. I si és així, de quina manera es treballaria allà. Formació personal del propi mestre, és que es fa contínuament, no entenc gaire. Tu pots triar quan entres a la formació de mestres, hi ha moltes assignatures i molts cursos obligatoris, però llavors ja pots triar certes temes. Per exemple, quan especialitzes en algunes assignatures, pots triar entre dos i quatre assignatures. No vol dir, per exemple, jo que vaig estudiar educació especial, no vol dir que podia exercir com professor d'educació especial en secundària, per exemple, ni en la pròpia escola o en la primària. Sí, dono classes per alumnes d'educació especial també, però és com especialització és una per profundir per algun tema més concretament. Però sí que hi ha aquestes pautes que pots
agafar una cosa a l'altra, pots fer especialitzacions i també en tema de pretesina i tesina. Però és que no he captat gaire bé la pregunta. No sé si la pregunta es referia més a si en la formació de mestres es contempla aspectes del desenvolupament personal, del creixement, de la formació de la personalitat del propi mestre, del caràcter, etc. Sí? Val. I llavors el normal és que hi ha, per exemple, si hi ha aquelles 90 alumnes que es fan grups, deuen fer 6 o 7 grups avui en dia, i llavors dintre del grup hi ha un formador encarregat de la pròpia universitat que fa un treball intensiu amb aquests alumnes i fan també entrevistes i conjuntament fem profundització en diferents temes. Jo, per exemple, el meu grupet encara ens veuem cada any i vam fer molt bons amics i això és un tema important, almenys que hi ha. Suposo que el que vols dir, a veure, aquí en formació personal podríem entendre dues coses. Primer, la qualitat de la formació és bestial, o sigui, és una altra font d'atracció de l'estudi, perquè clar, és tan bona la formació que els donen que això tothom ho vol. Perquè la formació que tenen, siguem llengua, siguem matemàtiques, m'explico, és tan bona que és una altra font d'atracció potent. Per un altre cantó, com diu el Peca, hi ha tutors de grups reduïts. I aquest tutor ajuda a través dels portafolios que tenen els alumnes, no?, a veure el procés teu. Hi ha un seguiment molt gran, especialment també inclús a les pràctiques. És a dir, quan tu fas una... Imagina que tu m'estàs observant a mi, no? Doncs jo sóc un professor de l'escola de pràctiques. Aquella nit tu m'escriuràs a mi i m'explicaràs com em veus i què has vist. Però és que jo també t'escriuré a tu. I durant un any tu i jo estarem mantents en aquest procés. I a més, tu aniràs amb el tutor, diguem, del teu grup i comentaràs el teu procés de com encaixes aquella part pràctica, no?, amb aquella part teòrica que estàs fent a la universitat. Per tant, hi ha un seguiment molt proper a la persona i al mateix temps la persona també a través del portafoli analitza com ell va creixent, m'entens, com es va desenvolupant. I també els alumnes, els alumnes de, si es fas primer de magisteri, per exemple, els alumnes de tercer i quart et fan com cadascú té el seu... són tutors de cursos següents, diguéssim, però aquests sistemes deuen tenir vosaltres també, que ajuden en, diguéssim, el... Comparació. Sí, estem parlant molt de la formació inicial, però m'agradaria també que m'expliquessi una mica què passa quan ja un ja és mestre. És a dir, perquè m'imagino que el vincle entre les universitats i les facultats d'educació i les escoles deu ser bo, me l'imagino. M'imagino que la investigació ve a enriquir la feina que es fa a les escoles. I també l'altra pregunta és, i els mestres també entren en un cicle de ser també investigadors en educació, en didàctica, és a dir, que continua aquest vincle amb la investigació i amb la relació amb els equips de les universitats? Bé, nosaltres donem idees de treball especialment per les tesines. Al nostre municipi, per exemple, i a nostra zona, ara estem donant per la Universitat de Helsinki que puguin estudiar justament la integració d'alumnes d'educació especial a les aules. És un dels exemples que donem per la Universitat de Helsinki, que puguin fer estudi a la nostra zona, en nostre municipi. Llavors, d'aquesta manera sí que tenim vincle, i tenim vincle també per la formació continuada universitària. Si miro per internet un institut que es diu Palmenia. Jo ara el que estic donant exemples són sud de Finlàndia, perquè jo sóc de sud de Finlàndia i conec més Palmenia, i Palmenia té diferents cursos de formació, però molts.
Nosaltres a l'escola tenim una mica de problema que també que normalment les formacions duren el dia, llavors jo com director d'escola vull que els mestres i professors es formin, però en una manera no vull tampoc que formin en una manera massa, perquè no poden estar fora, per exemple, dos dies a la setmana. Que estiguin dos dies al mes va bé, però o sigui, jo intento sempre que cadascú tingui unes coses que estudien, que cadascú tingui cada any alguna cosa per estudiar i que estigui a la línia que necessiten a l'escola i també ara està a la línia a formació municipal, diguéssim, per aquest curs, per exemple, tenim tres coses, estic parlant d'un municipi concret, que és els estudis que estan relacionats amb el nou currículum, l'educació i formació que està connectat amb educació física i activitats extraescolars i activitats dintre l'aula que con educació física, diguéssim, i la tercera és l'educació especial. Llavors, han d'estar, diguéssim, a la línia, dintre d'una escola específica, han d'estar en la línia amb el que municipalment hem decidit, que són les principals. Llavors, hi ha bastanta llibertat per el mestre, per part del mestre i professors. Nosaltres, directors, sempre diem, mireu de Palmènia, mireu d'algun altre institut, i si fa falta pagar, hi ha moltes coses que no fa falta pagar, però si fa falta pagar, nosaltres a les escoles paguem la formació, continuarà. Llavors, el que fem també és formació dintre del propi municipi. No fa gaire que teníem unes trobades per crear el nou currículum. Hi ha àrees de treball, llavors teníem connectat amb això una formació. Fa dues setmanes, estic parlant a la nostra escola, teníem una formació de com trobar els immigrants i com ajudar els immigrants a les escoles, que aquesta formació estava entre sis municipis que es feia a la nostra escola. Bé, sí que hi ha formació, el que passa és que no sé si t'he explicat, sí que hi ha formació per part de la universitat, per exemple a través de Palmènia, hi ha formació municipal, hi ha una mica formació també que el propi mestre, si ets un director pots acceptar, per exemple jo vaig acceptar una mestra que faci uns estudis de drama, perquè bé, va bé, però no va a la línia directa per al que tenim definit en el municipi. Bé, i també hi ha tres dies a l'any, jo crec que és poc, però són tres dies a l'any de feina per al mestre de formació, que no hi ha alumnes, estem de 9 a 3 o 9 a 4 formació de mestres. Hi ha un dia i mig que és el de pròpia escola, temes de pròpia escola i després el resta de temps temes del municipal, diguéssim, o el que hem decidit per municipi. Llavors nosaltres també per part de direcció podem sempre dir que segons el conveni que hi ha l'associació de mestres o professors amb els municipis, hi ha una clàusula que posa que tots els mestres i professors han de formar contínuament i estar al dia. A vegades hi ha casos que no volem formar massa els mestres i professors, llavors podem posar-nos una mica durs, però això és desagradable per tothom. Aquest febrer, quan vam estar, doncs, com us dèiem, allà a Finlàndia, per exemple, va estar interessant parlar amb els sindicats, no? Vam anar a veure els sindicats de mestres, no? I el sindicat de mestres, doncs, ens van dir que ells no són un sindicat, diguem, reivindicatiu d'economia o de política, sinó sobretot de les condicions laborals. I la gent, pràcticament tothom està sindicalitzada, no, Peca? Pràcticament 90% i escaig, però és un sindicat que també publica coses, que els professors de tot arreu del país en aquestes revistes i en aquests medis, doncs, de molta qualitat publiquen i es difonen per tot l'estat. Les bones pràctiques, em refereixo.
Vale. Certament hi ha un perfil de mestre investigador que es cuida des de la universitat amb un model de recerca-acció, de recerca i d'acció, no? I això els ajuda a després, al dia a dia, quan tenen problemes, doncs a buscar a veure què fer. I quan no se'n surten, van a veure'l amb ell. Llavors, no? A veure com ho resolem. Però clar, també hi ha una gran autonomia, no? I una paraula que no hem dit, que és confiança. I hi ha una gran confiança entre tots. Això sorprèn. Hi ha confiança de les famílies amb l'escola, hi ha confiança amb el director, hi ha confiança amb les famílies, hi ha una gran confiança. I hi ha un ambient bo en general a les escoles. No hi ha un ambient de tensió. Totes les que hem visitat, jo almenys mai m'ha donat la sensació que hi siguin. I això que algunes són molt grans, vull dir que, però hi ha un ambient de confiança i al mateix temps de respecte molt gran. Vull dir, us deia abans que el mestre és molt ben valorat. Doncs una de les coses que sobta a vegades, per exemple, és aquest respecte, no?, cap al mestre i cap als altres, no? Començar una classe i tothom està en silenci. Per exemple, en una escola de secundària que vaig estar-hi, aquest febrer, no? Recordo que estava la teva filla precisament fent l'examen de selectiu del que seria la revàlida, que no ho han dit. Allà hi ha una revàlida de batxillerat fortíssima. Fortíssima. Eh? És així, no? I, bueno, pues, jo recordo que he entrat era un col·legi que hi havia de batxillerat, no? I vam entrar a l'hora que hi havia el menjador, no? Estaven dinant. Un follon allà, estàvem doncs, tots els nois i noies, eren uns 1.000, crec, estudiants. Va tocar diguem, la campana de la classe, i un silenci espectacular. Però espectacular, o sigui, passàvem per les classes i ens feia cosa, no? Entrar o dir res, perquè és que un silenci, hòstia, la gent ja estava fent classe. Vull dir que és un... I això també juga el fet de l'educació amb la responsabilitat, que avui no hem parlat, no? Però que l'educació a casa, a les famílies finlandeses, s'ensenya. No? El fet que primer ets tu el responsable de la teva vida, després som la família i després l'escola. La gent té una actitud de molta responsabilitat davant de tot. I això també implica el professorat, no? Que és molt responsable. I tu has dit una cosa que em sembla interessant, i és que ara estan fent el currículum, per exemple, no? El currículum del govern central el dissenya en un percentatge petit. On te'l fan, sobretot, és a nivell municipal, no, Peca? I a nivell de classe d'aula. Llavors, els mestres han d'estar preparats per fer això. Sí, les bases de la... Això és important. Sí, del Ministeri que es van presentar 2013, al final de 2013, llavors es van consultar, estaven en internet a veure aquests blogs per comunicar i fer comentaris i tal. Llavors les bases es van fer segons això, els comentaris i tal, que ara estan acabades i ara estem treballant a nivell municipal els temes, com es concreten i tal. Molt bé. No sé si hi ha alguna pregunta més de la sala. En tot allà farem l'última pregunta. I... Francesc. Espera't, Francesc. Gràcies. No, jo volia demanar una qüestió relacionada amb alguna cosa que havia llegit en articles del Xavier parlant de Finlàndia ja d'anys enrere i que em sembla que en el llibre també ho esmenta. Que és que es considera que una de les claus de l'èxit educatiu és perquè els mestres tenen unes expectatives molt altes de fins allà on poden arribar i on poden exigir dels seus alumnes. És a dir, que hi ha una exigència però basada en una actitud positiva. És a dir, exigim perquè els alumnes... amb la nostra ajuda, i podran arribar. No? I em sembla que això, no sé, us volia demanar l'opinió, però em sembla que marca una diferència
amb l'actitud que de vegades tenim aquí, en què l'exigència es presenta, es viu, d'una manera molt negativa, no? S'exigeix per fer entrebancar la gent, diguéssim. Aquesta és una mica l'actitud que hi ha, o no exigim pobrets perquè no hi arribaran. No? És veritat això que hi ha unes expectatives altes, per exemple, que expliquen l'èxit en comprensió lectora? Bé, jo crec que les escoles i els mestres són exigents, però clar, s'intenta ser sempre positiu. Això és, tothom sabem que si et dic que sí que pots córrer el marató, podràs, però si et dic que em sembla que no ho faràs, i potser no ho fas. Això amb els alumnes també funciona, però amb els alumnes especialment. I a l'educació especial s'està posant molt èmfasi ara amb aquest tema, inclús tant que, per exemple, per raonar per què has tirat els llibres i tot, i no pensar-lo massa, sinó pensar al moment que t'has portat bé i intentar reforçar això, no raonar per què has fet això, per què, perquè hem trobat que no trobem, tenen respostes als alumnes petits per tot. Llavors intentar forçar això el tema positiu. Ho sento, un altre cop no he captat gaire el gra de la pregunta, però ja sí. Vi igual. Demà el degà de la facultat de Helsinki suposo que dirà precisament una de les coses és que hi ha expectatives positives per a tots els estudiants. Això primer amb els estudiants de la universitat, és a dir, amb els nostres, no? Amb vosaltres, no? Però després amb tots els altres. Ara, amb recursos, és a dir, amb logopedes, m'entens, a més amb ajudes immediatament en el moment en què es detecta que hi ha una dificultat. Perquè una cosa m'han dit, però important és, no es pot esperar un any que un nen es faci malbé. No podem esperar un dictamen o no sé què, o demanar a no sé qui que ens enviï no sé què, l'hem d'agafar immediatament. I per això el PECA té les mans lliures per dir, doncs agafo aquesta persona o agafo, m'entens, aquest altre. Clar, però l'expectativa, la creença en que no hi tu podràs, jo crec que és molt important, no? Aquesta mirada en positiu cap a la humanitat i cap a la confiança. De la cosa que abans he dit, la paraula confiar. És això, és confiar en que tu te'n podràs sortir. Però clar, cal veure si necessites alguna cosa més o no, i llavors jo també t'he d'ajudar en aquest sentit. Però hi ha una mirada que jo crec que és de confiança. No sé si t'he contestat. Nosaltres a la nostra escola tenim relació amb la Universitat Catòlica de València, tenim practicants de magisteri que fan la pràctica final a la nostra escola i una altra, no gaires, però uns quants, llavors ells a vegades comenten això, que a ells els sembla estrany que el mestre no es posa més en veu, més entusiasme per controlar els alumnes, i nosaltres en canvi intentem sempre que sigui un, diguéssim, com autocontrol i tal, però els sobta una mica això que l'estil és, diguéssim, no sé si explico, que massa suau, diuen alguns. Molt bé, moltes gràcies, un agraïment col·lectiu i divers a tots vosaltres, també un agraïment com a degà de la facultat per haver tingut l'oportunitat de fer aquesta primera activitat en un espai de la Universitat de Vic, amb possibilitat de que l'hagin seguit des d'altres llocs, com els temps actuals permeten. Dir-vos que el simposi segueix demà, ja us ho he dit a l'inici, en uns espais de Barcelona, que les activitats del simposi les podeu seguir per streaming des de Vic, si avui les han seguit des d'un altre lloc, les podeu seguir, les conferències i les ponències que hi ha. També hi ha un hashtag de Twitter, Simpomif, des del qual doncs, es pot fer seguiment de les opinions que vagin sorgint. Res més, i sí que per acabar jo em penso que un agraïment molt, molt especial i molt de veritat al Pekka Tuukkonen i al Xavier Melgarejo, perquè malgrat que havien preparat, i us ho puc, diguéssim, confirmar, un munt de diapositives de PowerPoint,
jo crec que la seva paraula i la seva experiència directa han sigut capaços de transmetre'ns algunes idees molt importants per apropar-nos a un sistema educatiu diferent, segurament a un perfil de professorat que és el que ens interessa la majoria dels que estem aquí diferent, i que pensant amb els qui esteu estudiant la carrera de mestre, esperem que us hagi obert les ganes, però també la porta de viatjar a Finlàndia i a altres llocs per conèixer sistemes educatius diferents del nostre. De veritat, moltes gràcies, Xavier i Pekka, i agrair-vos les vostres aportacions. Molt bona tarda.